Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4. Gràcies per ser-hi, benvinguts. Estem amb dos homes molt joves avui, molt joves, són molt joves, però fan moltes coses i ho tenen molt clar. Són gent del segle XXI, estan molt a prop de la tecnologia, estan molt a prop de les claus del temps que ens ha tocat viure. Per tant, són homes profundament contemporanis, són homes del seu temps, però estan aportant solucions a les seves necessitats, als seus sectors, als seus clústers, a les seves realitats. Ara els coneixereu, són dos ments inquietes, realment molt inquietes, i ens inspiren i ens inspiraran. Ara els sentireu i veureu de què parlo. Però també inspira la cultura. Cada setmana us volem recomanar un llibre. Els llibres són importants, també en el segle XXI. Els llibres són importants per aquell moment de reflexió, per aquell moment de reunir-te amb tu mateix i llegir idees que t'inspirin i que et transformin. Mireu, hi ha un llibre que us vull recomanar, que és d'un autor molt important, és un gran autor, es diu Félix Torán. Félix Torán. El llibre està editat a la Esfera de los Libros. El llibre es titula Eres talento. Eres talento. Subtítol: Descubre tu potencial interior y eleva tu vida a un nivell superior. El Félix Torán ens explica que tots podem ascendir a un nivell superior en el nostre desenvolupament, a la feina i a la vida, a tot arreu. Tot ésser humà posseeix un talent, alguna cosa que el fa únic i que allò el beneficia amb ell, però beneficia el món sencer també, evidentment. És un joc de miralls, és un reflex. I, d'alguna manera, és un llibre molt clar i molt pràctic. Ens ajuda a aprendre a construir quines seran les bases sobre les que edificarem una vida d'èxit i felicitat i que el nostre potencial flueixi de manera natural. O sigui, no es tracta de forçar la màquina, no es tracta de que el talent és una cosa que costa molt, que és un esforç, allò que cada dia és com pujar una muntanya de l'Everest. No, es tracta de que hi ha un moment dolç en el que has trobat allò i flueix. I quan flueix és quan funciona. Per tant, el Félix Torán ens explica com ha de fluir aquest talent interior per tenir més lideratge en la nostra vida, en definitiva, i en tot allò que ens proposem. Per tant, fixar-nos metes i objectius, sintonitzar amb el que ell diu les lleis universals, un ésser humà que sintonitza des de la seva individualitat amb les lleis universals, molt important, connectar el nostre talent amb alguna cosa que vagi més enllà de nosaltres mateixos i, en definitiva, treure el millor partit de nosaltres mateixos. Eres talento, descubre tu potencial interior y eleva tu vida a un nivell superior. Félix Torán, La Esfera de los Libros. Club 21, una tertúlia d'idees innovadores i creatives amb ments inquietes, emprenedors i empresaris amb visió de futur, a Ràdio 4.